Doncs sí, hi ha hagut un gran engany respecte al tancament de la Model. Ens diuen que la mesa sectorial va firmar un acord amb l'administració, amb el Departament de Justícia sobre el tancament i ens parlen d'un 73% de representativitat, d'acord? Representativitat de la part social que signa el tancament de la Model. Això és un gran engany. CECIF és un dels sindicats grans, majoritari a presons, va signar aquest tancament de la Model. És un sindicat gran CECIF, no tan gran és CATAC, ni molt menys. Mesa sectorial del personal administratiu i tècnic de la Generalitat de Catalunya, d'acord? Tenim per aquí que un 73% de la part social signen el tancament de la Model. Aquí també apareix Comissions Obreres, a l'altre sindicat signant, d'acord? Molt bé, 73%. 73% de la mesa sectorial, l'administració ja fa servir una altra xifra, un 70% dels empleats dels serveis penitenciaris. La roda de premsa precipitada de la Generalitat ja comença a donar a entendre que hi ha una miqueta d'engany, una miqueta d'enredo. Aquí tenim el resultat de les eleccions. La mesa sectorial es forma en base a unes eleccions sindicals a nivell de serveis penitenciaris, d'acord? L'any 2015, només fa 2 anyets, els resultats van ser aquests. CECIF guanya, Comissions és tercera força sindical, CATAC l'hem de buscar quasi bé fora del full, d'acord? CATAC només treu a tota Catalunya 164 vots. Aquests vots a la presó Model, molt bé, any 2015, cens de 525 a la Model, CATAC. 10 vots va treure CATAC a la presó Model, CECIF només va treure 21, va ser castigat CECIF, sí, ara es veu bé, 21, i aquí tenim el triple quasi ben empat. ACAIP guanya les eleccions a la Model, 84 vots, 81 Comissions Obreres, UGT 77 vots. Cal dir, és important tenir en compte, interrogants, tota aquesta gent, d'acord, 232 més o menys, aproximadament la meitat de 525 no van acudir a les urnes, d'acord? Són lliures, la plantilla és lliure, la gent és lliure, els treballadors són lliures, si tenen confiança, no tenen confiança, si estan decebuts, si no estan decebuts. En aquest cas, 232 treballadors no acudieron a les urnes, d'acord? Repassem, CATAC 10, APFP 20 vots, una miqueta per sobre, només amb un vot més, CECIF 21, pugem a l'estadística, UGT, Comissions Obreres i ACAIP amb 84. Molt bé, tenim més estadístiques, no us atabalarem. Qui firma l'acord? Si tenim en compte la gent que no va votar, que era un 44%, hem dit a prop del 50%, gent que no va votar, en l'any 2015, amb un cens de 525 treballadors, només el 21% de la plantilla que va votar Comissions Obreres, CECIF i CATAC firmen a l'acord, tenien aquesta representativitat donada en aquelles urnes. No signen ACAIP, APFP, que estan en plataforma, es neguen al tancament de la Model, que són un 35%. Per tant, tenim un 35% que no estarien d'acord en base a les eleccions del 2015, un 21% que sí que està d'acord i que signa aquest acord, l'acord de tancament de la Model. Molt bé. Això si tenim en compte un cens de 525 treballadors. La mesa sectorial té només en compte aquells vots emesos que diuen un sindicat o un altre. Per tant, si només té en compte els vots, també seria bona una estadística que ens parlés, d'acord, que els qui firmen representen un 38% de la plantilla, els que no signarien, els sindicats que no signarien representarien un 62%. ACAIP, UGT, APFP no signen l'acord, d'acord? 62%. 38% Comissions Obreres, CECIF i CATAC. Per últim, els que signen, si ens n'anem, si no tenim en compte la gent que no va acudir a les urnes l'any 2015, sobre un cens de 293, un 4% de CATAC, representa un 4% CATAC, representaria CECIF un 7%, representaria Comissions Obreres un 27%. Si tenim en compte, d'acord, les persones que només van anar a votar. Si tenim en compte tot el cens, d'acord, de 525 treballadors que tenien en aquell moment la Model, un 2% són de CATAC, van votar CATAC, un 4% CECIF, Comissions Obreres amb un 15%. Amb aquesta xifra tan escandalosa, tan ridícula, aquests sindicats parlen ara del 73% i signen un acord de tancament de la Model.
A CAI us informa. Aquesta és la cara que se'ns queda a tots quan veiem les xifres.